només un fragment de la campanya després dels aplaudiments que una vintena d'associacions socials i sindicats han llançat avui. L'objectiu és recordar les institucions, els partits polítics i la societat en general, que després d'haver reconegut des de les balconades l'esforç dels professionals sanitaris, ara és el moment d'enfortir el Sistema Nacional de Salut i de reforçar la seva capacitat per enfrontar els desafiaments de la pandèmia de la Covid-19, uns desafiaments que aquesta malaltia ha evidenciat.